One, two, three, go! Put him in a basket. Puzzle's all his stay. Oi. Semana Santa, é? Tem que dar Muito bem. A ver, André? A ver, posso assim? Deixa-me ver. Olha o Páscoa, é? E que que et menges la neu, Núria. Ei, Núria, Andreu, mireu la càmera i somrieu. Anem cap a dintre, que teniu fred. Jo. Vinga, doncs, feliç Pasqua. Xiii!